passejant tranquil·lament. Allí vaig trobar-me una dona contracorrent. Ella em mira i em somriu i em pregunto per què no. La Garrotxa és animal, mística rural. Em fusiono en el paisatge com una ànima salvatge. La Garrotxa és animal, mística rural. Em fusiono en el paisatge com una ànima salvatge.